Toby, després dels clips, una pregunta. El vostre col·le o institut us deixen portar el mòbil? Ho diem perquè la Generalitat prepara una llei per regular l'ús del mòbil de cara al curs vinent. La idea és que en els centres es pugui fer servir com a eina educativa, com ja fan a l'Escola Pia Santana de Mataró, on treuen molt de profit el mòbil, fins i tot xatejant amb el professor. Són alumnes de batxillerat i d'ESO. Els més grans fan servir el mòbil a classe. Els d'ESO, no gaire. Avui parlen de les coses bones i dolentes d'aquests aparells a l'hora d'estudiar. Tal tema se'm dona molt bé o m'interessa molt i tinc molts apunts, el mòbil ni me'l miro. Ara, quan veig molt peix en un tema, llavors és quan més necessito el mòbil. La gran majoria teniu el primer mòbil quan comenceu l'ESO. Tinc mòbil des de que vaig començar primer d'ESO i al migdia per anar a dinar i agafar l'autobús i això el necessito per comunicar-me amb els pares. Ells creuen que els pot ajudar per aprendre. Més potser divertida i més interactiva, i llavors estàs més atent, estàs més capficat, i llavors és més fàcil. Jo crec que si ens ensenyessin a utilitzar-lo, el podríem utilitzar i aniria molt bé, i els alumnes també estarien més motivats. Però clar, primer els professors han de saber ensenyar, perquè si el prohibeixen genera frustració, i és com si utilitzar el mòbil estigués malament. Llavors no li veiem la part educativa. Si no et deixessin mirar el mòbil al col·le, t'hauries d'esperar que arribi a casa i poder mirar l'ordinador o el mòbil, la nota. Cal diferenciar quan és útil fer servir el mòbil i quan és millor desconnectar-lo. Depèn de per quina persona pot ser una eina de treball o pot ser una eina per entretenir-se. Com que molts el feu servir per xatejar, us pot distreure si heu d'estudiar. Per evitar-ho... Si estudieu amb tablets o ordinadors, doncs, com que normalment és un portàtil, pantalla baixada i anar estudiant. Si és mòbil, mòbil apagat, obrir quan sigui necessari. Si teniu un dubte sobre alguna assignatura, podeu fer servir el vostre mòbil o el dels pares per preguntar als companys de classe. Però què us semblaria poder xatejar directament amb el vostre profe? Això és el que permet una aplicació que es diu Remind. És com una mena de WhatsApp entre profes i alumnes. Els profes poden enviar missatges perquè els alumnes no s'oblidin de fer els deures o de repassar, i els estudiants fer consultes. De vegades envia els correus, doncs et contesten molt més tard, quan s'ha acabat l'examen, doncs encara no tens la resposta de la pregunta que tu has fet. Llavors el Remind té una aplicació nova que és com un WhatsApp, però educatiu. Parles, fas el teu dubte, et responen i ja està, i segueixes amb el teu estudi. En aquesta escola ja són uns quants els profes que fan servir el Remind a les seves classes.